Bé, Seymour, aquí em tens, tot i les teves indicacions. Ah, superintendent Chalmers, benvingut. Espero que estigui llest per un àpat inolvidable. Ja. Ai, mareta, el restit arruïnat. Però i si comprés menjar ràpid i ho fes passar per un plat dels meus? Oh, deliciosament malèvol, Seymour. Esquina, justifica, el superintendent s'haurà de prendre una aspirina i l'esquina inflamatida ja ha fet un bon disbarat. Seymour! Superintendent, només estirava les cames vora la finestra, uns bons estiraments. M'acompanya? Per què surt tanta fumera del teu forn, Seymour? No és pas fum, és vapor. Vapor dels calamarsons al vapor que preparo. Calamarsons. Uf! Superintendent, preparis per unes boníssimes hamburgueses. Pensava que feia uns calamarsons al vapor. Oh, no, botifarrons al vapor. Així anomeno jo a les hamburgueses. Anomena botifarrons a les hamburgueses. Esclar, així en dèiem al poble. Ahà. I d'on és vostè? Nord de Nova York. De debò? Doncs jo sóc d'Útica i mai he sentit a ningú dir-ne botifarrons al vapor. Oh, no pas Útica, no, és una expressió més del Bani. Ah, entenc. Aquestes hamburgueses són bastant semblants a les que serveixen al Krusty Burger. No, són Skinner Burgers. Bella recepta de la família. Per botifarrons al vapor. Sí. Sí, i diu que són al vapor, tot i que és obvi que estan fetes a la graella. Sap vostè... Hauria d'haver-li... Torna'n un segonet. Esclar. Bé, estic ben tip. Un dinar fantàstic, estic baldat. Sí, jo ja hauria de... Déu meu, què hi passa allà dins? L'aurora boreal? L'aurora boreal? A aquesta època de l'any, a aquesta mateixa hora, aquesta part del país i localitzada només a dins de la seva cuina? Sí. La puc veure. No. Seymour, la casa està en flames! No, mare, són les llums del nord. Bé, Seymour, és vostè ben estrafolari, però tot sigui dit, fa uns bons botifarrons.